Vaig decidir militar al Jovent Republicà. Milito al Jovent Republicà Milito perquè crec que el jovent ens hem d'organitzar. És necessari que els joves estiguem a peu de carrer per totes les desigualtats que avui dia patim. perquè considero que és un partit que defensa les necessitats reals de la joventut d'avui dia a Catalunya. Som un col·lectiu precaritzat i que vivim aïllats de la política i és necessari que ens organitzem. Milito perquè em vull donar l'oportunitat d'organitzar-me políticament i socialment. Per la necessitat de canviar les coses. Així doncs, no podia fer-ho si estava jo sola, per aconseguir tot això que volem canviar. La militància al Jovent Republicà és una manera de representar les necessitats dels joves i les joves en el nostre municipi. És una manera de que ens organitzem i lluitem per aquelles coses que necessita. Per tant, per mi la militància és una manera de lluitar, de queixar-me, de representar. La militància és una oportunitat per formar-me. Per mi és un espai comú on combatre L'arrel de la situació. Amb aquesta militància he pogut aprendre i formar-me molt sobre temes que tenen impacte a les nostres vides. Un jovent polititzat és necessari, i més ara. Els joves hem de prendre partit. Si deixem que facin per nosaltres, on arribarem? Hem de decidir nosaltres què volem i com ho volem. És necessari que el jovent s'organitzi, és necessari que entrem en política perquè al final no hi ha ningú que faci millor les polítiques pels joves que els propis joves. Podem identificar quines són les nostres necessitats, quines són les nostres inquietuds i per on hem d'encaminar la nostra lluita. Per tant, el jovent s'ha d'organitzar aquí a Palau per fer valdre la seva veu i per combatre dificultats que es trobem al dia a dia els joves, i no només els joves, sinó desigualtat social, lluita contra el racisme, la xenofòbia. Tenim molts reptes i, com veieu, des de les institucions podem fer molt, però també necessitem gent al carrer que faci alçar la seva veu. Siguem la nostra pròpia veu i representem en política allò que més necessitem. Un jovent organitzat és la clau de la victòria.